La reconeguda xef maresmenca Carme Ruscalleda ha donat suport al Vi Més, la nova iniciativa impulsada pel Consorci de Promoció Enoturística del Territori d'Olilla. Són prop de 90 activitats que es faran durant el mes d'octubre que busquen dinamitzar el territori amb experiències on el vi n'és el protagonista. Presentem un nou esdeveniment de territori. Presentem el Vi Més, que proposa més d'una vuitantena d'activitats en més de 20 poblacions al territori de la Déu Alella. El Vi Més combinarà activitats puntuals amb d'altres de llarga durada. El tret de sortida s'ha donat a finals de setembre amb un acte al Palau Robert de Barcelona. Ruscalleda ha parlat del producte de quilòmetre zero i l'ha posat en valor en la conferència El Vi de la Déu Alella com a producte de proximitat. Fer elogis a la diferència de la comarca. Una comarca que naturalment hi ha una franja marítima, hi ha horta, hi ha vinya i hi ha muntanya. El que ens treu a ballar, el que provoca aquesta presentació, doncs és la D.O. Alella, de vins negres, de caves. Caves que entren també a coccions de productes o a maridatge a taula. Però, evidentment, que apostaré per la llibertat i per la qualitat de fer aquesta fusió i afegir-hi diferència i atractiu per dinamitzar la comarca. Per a consultar més informació sobre el programa d'activitats, es pot visitar el web enoturisme.deoalilla.cat.